Parròquia de Sant Pere de Rubí, Nadal 2020. Penitència, confessions. Dilluns 21 de desembre, dimecres 23 de desembre, de 7 a 8 del vespre. Vigília de Nadal, 24 de desembre, missa de la vigília, 7:45 del vespre. Nadal, 25 de desembre, missa del dia, a les 10 en castellà i a les 12 en català. 26 de desembre, Sant Esteve, a 9:15 del matí, laudes, a les 10 del matí, missa, a 7:45 del vespre, missa de la vigília de diumenge. 27 de desembre, diumenge de la Sagrada Família, a les 10 del matí, missa en castellà, a les 12 del migdia, missa en català, a les 7 de la tarda, adoració eucarística, i a 7:45 del vespre, vespres cantades. 28 de desembre, els Sants Innocents, a 8:45 del matí, laudes, a les 9 del matí, missa. Dies 29, 30 i 31 de desembre, a 8:45 del matí, laudes, a les 9 del matí, missa. U de gener, Cap d'Any, Santa Maria Mare de Déu. El 31 de desembre, a 7:15 del vespre, farem la missa de la vigília, que serà bilingüe, i pròpiament el dia 1 de gener a les 10 del matí la missa del dia en castellà i a les 12 del migdia la missa del dia en català. Dia 3 de gener, segon diumenge de Nadal. El dissabte 2 de gener, la vigília, celebrarem la missa anticipada a 7:15 del vespre, que serà bilingüe, i el diumenge 3 farem a les 10 del matí la missa del dia en castellà, a les 12 del migdia la missa del dia en català, a les 7 de la tarda l'adoració eucarística i a 7:15 del vespre les vespres cantades. Dia 6 de gener, Epifania del Senyor. El dia abans, el 5 de gener, la vigília, a 7:15 del vespre, celebrarem la missa anticipada, que serà bilingüe, i el dia 6, a les 10 del matí, tindrem la missa en castellà i a les 12 del migdia la missa en català. Dia 10 de gener, diumenge del baptisme del Senyor. El dissabte 9 de gener, a 2:15 del vespre, celebrarem la missa anticipada de la vigília, que serà bilingüe. El dia 10 de gener, el diumenge, a les 10 del matí, celebrarem la missa en castellà i a les 12 del migdia la missa en català. A les 7 de la tarda tindrem l'adoració eucarística i a 7:15 del vespre les vespres cantades. Dies 2, 4, 5, 7, 8 i 9 de gener. A 8:45 del matí farem la celebració de laudes. A les 9 del matí la celebració de la missa. Bon Nadal i venturós any 2021 a tothom. Us desitja la parròquia de Sant Pere de Rubí.
El nostre anhel és que puguem celebrar amb alegria i pau en l'esperit, amb fraternitat i amor, el naixement de Jesucrist, el nostre Salvador, i que, per ell i en ell, arribem a la vida plena dels fills de Déu.